Si les parece, podemos dejar unos 10, 15 minutitos por si tienen preguntas, algo que decir, alguna aclaración, un comentario público. Se ha dicho que el Tribunal Supremo ha declarado nulo la declaración de impacto ambiental. No sé, bueno, Para la segunda. para nosotros, o sea, que ahora hace falta una autorización. Sí, debería. ¿Cómo ha quedado esto entonces? Que yo sepa, no se hace res. És a dir, és a dir, tenim el que seria la planta marina, no? Per així dir-ho, que està allà. No? Llavors tenim el gasoducte, és a dir, la part del mig és Sí. la que està declarada com a nul·la i s'exigeix que sotmeti a l'avaluació d'impacte ambiental. Però no, que jo sàpiga, no s'ha fet Però res. si és Vale? nul·la, si és nul·la de ple dret, vol dir que tot l'expedient és com si no hagués estat. Per tant, s'ha de tornar a començar. I si no ho fem en un termini, és que no hi ha Bueno, possibilitat. si és nul·la, vol dir que s'ha de tornar a fer, exacte. El que ara no recordo... És que no hi ha procediment perquè la voluntat del govern és no posar-la en marxa, la planta de govern, i l'he passat al davant. Ara la batalla, justament jo penso que a part de totes les batalles jurídiques, ara la batalla important és el desmantellament, perquè tenim la planta terrestre, però també la planta marina, en una zona que a més és una zona que acumula, bueno, és la zona al costat de major biodiversitat del sud d'Europa, perquè tens el delta. És una zona de migració de cetacis, és una zona de pesqueries importants, no? I a part és una zona que tens la petroquímica relativament a prop i la nuclear relativament a prop, amb un sistema de falles. Per tant, allò ara és un empastre deixat allà, que el que cal veure és com es fa aquest desmantellament, inclús del gasoducte, però clar, això que no es torni a fer amb diner públic. M'entens? Seria possible posar en marxa perquè el gasoducte no havia de existir, no? Perquè està mal fet, diguéssim, o perquè no... Bueno, és que està mal fet, no ha sigut més a l'avaluació d'impacte És que no la passaria, no la passaria, la ja, passaria no. perquè està la desembocatura de la Sénia, que és una pell. Era parlat del sector pescador, no? I ves, no he parlat, doncs, no? I el fet és que els va pagar molt bé, sembla, això és un reportat, un documental, i els va optar per callar-se, jo crec que sí, no sé com treure els diners, que no. Realment, òbviament, els màxims impulsors de que allò es paralitzés era la confraria de pescadors de Vinaròs, fins que de prompte va cobrar. Se'ls va fer una oferta que encara està ara. És una oferta que, a més de durant el temps que van dir que fer una rasa de la costa fins a la planta marina, no? I allò és una zona de pas i de pes, que com allí van estar un temps que no podien pescar, llavors el que es va fer va ser dir, bueno, durant X temps us donem molts de milions, molts de milions. I a més, cada mes un pescador, la seva barca, estarà pegant voltes per tot el que és la planta marina. Per si algú arriba cap allí, abans d'arribar, li diuen, no, aquí no pots, a partir d'aquí no pots passar. I a més, ells eren els que portaven el que feia falta a la planta marina. Llavors, clar, els primers que van callar van ser els pescadors. A més, ho van saber fer molt bé, van negociar, no amb totes les confraries juntes, però negociant cada confraria. I com més bel·licosa era la confraria, més diners se li donaven. Una vegada va afirmar que era una de les que se li havia donat. Per exemple, es va veure que a Vinaròs, que eren els que estaven més props, es va donar el doble que a Sant Carles de la Ràpita, quan Sant Carles de la Ràpita té tres vegades més barques de pescadors, que dius, home, no és normal, i a les cases d'Alcanar, que clar, són quatre pescadors i tres barques, pues els van donar, bueno, els tenien que donar 200 o 300.000 euros i al final els van donar pues, 100 perquè com ja van ser els terratrèmols van dir ja no tenim diners, ja no els donem. Ah, i a més,
a tota la zona de la rasa, les pedres les van deixar allí i llavors quan passaven les barques dels pescadors se trencaven les xarxes. I al final van dragar perquè no passés a prop. Els que tenien més interès en que allò no es fes van ser els que més plantes es van comprar. D'altra banda, com abans us he dit, el viatge, si voleu, on es va repetir això, que té al mig aquesta infografia, que és com una cronologia dels fets i també on s'apunta amb responsabilitat, això està també a la pàgina web, aquesta, no us he dit, del judici singular, i crec que és molt interessant perquè fa una foto molt genèrica i aconsegueix doncs, posar en una foto molta informació, a més de forma cronològica i apuntant també a les persones doncs, que van prendre les decisions i llavors es podeu fer una idea també més acurada d'aquest pla. Si em permeteu, és que ara m'ha vingut al cap, que és una anècdota distreta. Quan fan l'estudi d'impacte ambiental marí, una de les coses que ens tradueixen és que aquesta rasa, que la fa una màquina especial, un barco que ve d'Holanda, una dada, que tal i qual, quin és? Ja té dos o tres problemes, no? Perquè nosaltres vam presentar al·legacions. Una al·legació, hi ha embatins de mar. Resposta, aquella gent són tots uns marcoteros i com ells agafen embatins de mar amb el martell, si nosaltres el rebentem de la mar, tampoc passa res. Normalment, una espècie protegida, el que tens que dir és aquesta espècie no es toca. No? L'altra era les posidònies, que n'hi ha poques. Justament el que volem és que se'n facin. No si n'hi ha poques les fem malbé, n'hi tenen que deixar que creixin més. No. Això no importa. I després la més distreta li ve la llum. Els peixos n'hi ha uns que se n'aniran de pressa i en estos no els passarà res. Però el que no corrigue no xafarà. Això és un estudi d'impacte ambiental. Els animals. Representa que és una cosa sèria. Doncs pues no, podem arribar a això. No és broma, el que us dic és veritat, és veritat. Ah, i a més també passen... Primer demanem a la Comunitat Econòmica Europea fer una reserva marina, no? I a més diem, escolta, per això, perquè no es pugui pescar, necessitem pues, vigues de ferro, tomba barcos, en fi, fer una cosa molt maca, i ells donen diners a cabeçades. I clar, el tubo marí tenia que passar per un lloc, però on passa? Pel mig de tots els culls, que ells havien fet un triangle d'esculls, s'havien fet durant diferents anys i diferents ajudes, doncs passa pel mig mateix dels esculls. Per què? Perquè no passa res, perquè resulta que nosaltres no tocarem cap pedra dels esculls. O sigui, passarem pel mig de l'escull. Per tant, com passem pel mig, no fem molt de la reserva. Perquè ells ens han financiat les vigues de ferro i el ciment que han ficat, no? Però si passes pel mig no fas molt. Això és un estudi d'impacte ambiental. Després m'ho hem enterat que el que va fer l'estudi d'impacte ambiental també va fer... Ah, sí! Colles una altra cosa. El senyor que fa un estudi d'impacte ambiental, com és un enginyer, i és molt bo, i el tenim fitxat, després mos fa la... quan agafen uns i fan l'estudi com a grup externe. Exacte, fan la peritació externa, la fa el mateix senyor. I la clau. No, però a més, el futur d'això és que la mateixa Unió Europea, quan finança el projecte, que això és el que vau portar vosaltres a Brussel·les i Unió Moure, quan finança el projecte és el primer projecte pilot que es financia amb els projectes bons, que el BEI financia amb projectes bons. Per tant, i els dos primers projectes pilot que el BEI financia amb projectes bons a nivell mediambiental
són dos catàstrofes, que és el Castor i és el de les autopistes del nord d'Itàlia, que ens vam trobar amb la gent aquella, Brussel·les, com vam anar, que també estaven en litigi. O sigui que havia de ser, diguéssim, exemplaritzant, no? Perquè és quan el Juncker i tal, deia, el BEI, quin tipus de projecte es finançarà? I els dos que comença finançant són dos empastres, no? El Castor i el de les autopistes del nord d'Itàlia, que encara continua la lluita allà. També per desastre mediambiental, no? Sí, la setmana passada el síndic ens va dir que ara tenien una reunió amb el BEI per veure com és que s'havia fet això tan malament. Penseu que un ja l'heu sentit aquí, l'altre vol resumir-se molt ràpidament. Són unes autopistes al nord d'Itàlia, al costat d'una altra autopista, i que a més va ser pagada amb un diner de no se sap qui, però que tots els alcaldes que van donar autorització estan tots a la presó per ser mafiosos. Ja podeu imaginar aquí el que és. No, pero si, cuando preguntabas qué es esto, yo te iba a contestar, esto es mafia, ¿no? O italiana, o sea, una gran obra de mafia. Muy bien hecha. Digo el Castro, ¿eh? Yo voy a hacer una pregunta. Això que heu dit que heu presentat a la Unió Europea, a les instàncies europees, tardarà 20 o 30 anys, no? Abans no hi hagi sentència firme i tot això, segurament. Bueno, el que presentarà a Europa, primerament, és contra la indemnització. Sí que tarda, per això hem anat a la defensa del poble europeu, perquè el Banc Europeu d'Inversions l'està donant llargues des de fa 7 anys. I clar, això és una vergonya, a més d'una risa cap a la gent que ens preocupa una miqueta de tota aquesta qüestió. Finalment, el síndic de greuges d'aquí de Catalunya també s'ha posat a posar fil a l'agulla i... Perquè clar, jo pensava quin síndic de greuges ha anat, el de Catalunya o el de València, perquè el podien dir ja que això... Amb el de tots, amb el de tots. Agotem totes les vies, i fins i tot el defensor del poble espanyol, que també m'ho sota llargues. El defensor de Catalunya m'ho escolta, que és de dir. No, en sèrio, és un poble d'inversions. Inclús va venir a Alcanar, representants del Banc Europeu, en dues ocasions. Els vam explicar que això havia sigut una vergonya, la indemnització, que ens ho havíem advertit. Ells al final han cobrat de l'estat espanyol la seva part de finançament, han repartit els costos i els ingressos, pocs o molts, als seus inversors, i aquí us quedeu. Això no vol dir que no tingui responsabilitats. Per això hem anat a la defensa del poble europeu, perquè mos dilaten el procediment de resposta. Ells, de fet, des del Banc Europeu d'Inversions, mos vas dir que s'havia fet una licitació europea, s'havia adjudicat a una empresa danesa, que recorda el que és una auditoria mediambiental de totes aquestes qüestions. Nosaltres mos vam dir que ara no era el moment de fer aquesta auditoria quan aquí a Espanya s'havia fet. Aquí hi ha uns informes, aquí hi ha una feina feta, aquí hi ha l'informe de les universitats americanes, i que tot això el que feia era gastar més diners públics per arribar a la mateixa conclusió. I de moment estem en aquesta fase, que és tornar a esperar que algú tingui la decència de contestar-nos. És així, és trist. Bé, no, d'entrada, com... Bé, és molt llarga, em sembla, pregunta. És igual, volia saber, sí, no tenim la sensació que el sistema institucional, vull dir, és com molta mobilització, molta feina que segur que heu hagut de fer, amb un sistema institucional que, com hem vist, està dotat d'una gran astúcia política, jurídica, o sigui, manifestada en tècniques jurídiques, diguem-ne, i a l'hora, a més, per als procediments administratius, l'opció no volem el Castor és difícil, vull dir, no volem la de Màxims, és difícil que la donin mai, vull dir, no es pot postular, és bàsicament intentar introduir els petits canvis que es diu que heu lograt, no? No a vegades creieu que ho tiraríeu tot, vull dir, aquest sistema, què faríem amb aquest sistema institucional que realment és... Si realment expliquem tot el volum de documentació d'administracions, d'indústria, de foment, de Castelló, de València, de Catalunya, perquè també hi ha una part d'aquí de Superació de Tarragona, de l'àrea d'indústria de Castelló, de la Generalitat de la Conselleria de la Direcció General de Canvi Climàtic, ha sigut com un trencaclosques en el qual ens hem vist immersos i hem fet el que hem pogut. El que passa realment aquí és que el sistema democràtic està pervertit.
I en contra de defensa a la gent, que realment l'administració està per defensar l'interès públic, l'administració que fa és defensar l'interès privat. Llavors, aquesta perversió afecta els ciutadans, perquè arriba un moment en què, per moltes delegacions que facis, arribarà un moment en què la via administrativa se t'acabarà. I l'administració que fa és no contestar, per defecte. No et contestes, en tenen de l'estimades. Tu continues fent al·legacions, continues mobilitzant-te, continues fent esforços i arriba un punt en què el mur és tan alt que si vols continuar saltant has d'anar a posar diners, 4.000, 5.000 euros, buscant-te un abogat i buscant-te els procuradors. I això l'administració ho sap i juga en aquest silenci administratiu. Que al final afecta no únicament la gent, que al final veu que hi ha un projecte no podem fer res, sinó que afecta també a la mateixa administració que ara s'ha vist que implícitament ha de pagar uns diners que el pagarem els ciutadans, però que també ella ha sortit mal parada. I és una vergonya. Però en aquest moment la resposta de l'administració sempre segura silenci. Han demanat que l'activa per passiva durant 10 anys que ens declaressin per interessar el procediment, perquè pensem que teníem alguna cosa a dir. Van presentar al·legacions a la modificació del testat del gasoducte, a tot l'òbit per haver. I realment la major part de vegades no ens ha contestat. Finalment, doncs, el que han fet ha sigut arribar un moment, nosaltres vam plantejar, inclús abans que ho fes l'Estat, vam presentar un recurs contenciós, que vam gastar molts de diners, contra l'article 18 del Real Decret Llei, este, que donava la concessió perquè pensàvem que una clàusula que contemplava que l'empresa també cobrava en cas d'una diligència era una vergonya. Vam presentar aquest recurs i m'ho va tombar. I clar, llavors arriba un moment en què gastant uns 4.000 euros en procediments judicials no tenim suficients recursos per a fer-ho. La gent se n'acaba cansant, és un procés de 10 anys, és un procés llarg. Veuen que al final se fa la planta, que al final si l'empresa té les autoritzacions, i vull dir que no, l'administració també juga en aquest cansament, no? De que la gent ho desmotives, per moltes mobilitzacions que fas, és un David i un Goliat. I això és la vergonya que tenim en aquest moment, que l'administració està girant la cara a la gent que realment és el que és el servei públic, quan el servei públic ho fa a favor d'empreses particulars amb interessos privats, com ha sigut en aquest cas l'empresa CNC Florentino Pérez, que és aquí, en definitiva, aquí el negoci no era fer una indústria de gas, el negoci era fer l'obra, perquè tant si la feies bé com malament, cobraven. I això és la situació. Sí, una cosa més, vosaltres penseu que ella diu que no mos contestava mai. L'única vegada que l'administració ens ha contestat ens va enviar caixes. Sabeu aquestes pel·lícules americanes que de pronte veus que t'arriben caixes i caixes i caixes d'informació perquè no la pugues llegir? Doncs ens va fer això, ens van enviar des de València tot el que tenien pensant que no ho llegirien. Doncs bé, a més que ho van llegir, llavors ens van fer una relació dient, mire, a la carpeta tal fica confidencial. Això no ens ho hauria tingut canviat. A la carpeta tal han enviat DNIs. Això no ens ho hauria tingut canviat. Hosti. Pues vam arribar a dir, ho hem llegit tot i tot això ho tenim, però no us ho tornarem. Però que sapigueu que ho tenim. O sigui, l'havia de dir, a vos si us agotem. I el que ella ha explicat que ens tocaven a Castelló, ens tocaven a Castelló, ens tocaven a donar-nos a treure els papers i a més ens cobraven. Perquè no era gratis. És informació pública, però ens diuen això val tant. I teníem que anar a pagar 40 o 50 euros cada vegada que anava. I no hem tingut ajudes de ningú. Ha sigut la gent del poble que els diuen, ens fan falta diners. I els primers que ens van donar 1.200 euros van ser els jubilats del poble, la gent gran, que fan un ball els diumenges, guarden diners i van ser els primers que fan de les altres. Jo crec que hauríem de canviar el funcionament de les institucions, no? Però que és difícil, no? I al cap i a la fi, doncs, els parlaments són molt importants, en aquest cas, a l'hora de decidir, són els que aproven les normatives. I, però alhora, clar, no només és un tema administratiu, sinó també judicial, no? I m'agradaria saber quan acabarà, si acaba, aquestes diligències prèvies des del 2013 i a quina conclusió s'arriba o com s'analitza, no? Perquè també quina funció generen els tribunals.
I jo crec que a banda de les vies formals, les no formals també són molt importants, com és el judici popular que es va celebrar i totes les altres mobilitzacions que puguin haver al respecte, crec que són fonamentals, no? Sí, sí, i que la lluita no ha de ser, per molt injusta que sigui el que estigui passant, no? L'únic és cert que implica que la gent doncs, aboqui moltes energies en això i que et faci sentir una xica de banda impotent, pot ser no, però que jo crec que tot i amb això s'ha de seguir endavant i anar-hi. Una pregunta molt lliure. Creieu que els tribunals són imparcials? No els jutges, els tribunals? El popular, sí. No, no. Els oficials, vull dir els jutjats. Això, el Tribunal Constitucional, el Tribunal IUT, són, no els jutges, el Tribunal és imparcial? El Tribunal està format per uns jutges, no? I no són imparcials. I els advocats, els ficat d'algú, i deu en fidelitat a algú, doncs ja està tot. Això de la neutralitat... Jo crec que depèn del jutge, depèn del tribunal, tampoc, que es pot generalitzar, no? Però ja... Pensar que queda algú... I jo he de pegar, no? Més una altra pregunta. Què creieu que podria passar si aquesta hipotètica república que s'ha proclamat tot s'efiqués? Se podria solucionar aquest problema o què creieu? O això és ficció? Serà una relació... Hauríem de ser Països Catalans, llavors, no? És una relació, ja. És una relació, és difícil. Però això està passant a València, bueno, que toca a Tarragona, però realment els òrgans competents són de Generalitat Valenciana, llevat d'alguna qüestió, que sí que entre Catalunya també, és l'Estat i la Generalitat Valenciana. Ja s'han quedat en salut que Catalunya no. Clar, clar, han fet la unificació aquí del Rio de Mar i així. Pues nada, muchísimas gracias por haber estado, gracias otra vez a los ponentes y nos vemos el jueves con la plataforma CERNET y con la plataforma Salve el Café de la a las 7 aquí. Gracias.